Castellfollit del Boix, un terme municipal del sud-oest de la comarca del Bages, d'uns gairebé 60 quilòmetres quadrats, al bell mig de Manresa i Igualada. Aquest és un territori ric en vegetació de pins, alzines, roures i també de conreus, el blat, l'ordi, l'olivera, la vinya i l'ametller. Castellfollit del Boix es va construir l'any 1836, fusionant dos nuclis principals de població, Castellfollit del Boix i Maians, i a més, el poble disseminat de Gravalosa i algunes masies disperses. Un cop a la zona, podeu gaudir de tot un recull d'ermites romàniques i edificis medievals, i també jaciments arqueològics i paleontològics. Castellfollit té una població que no arriba als 500 habitants censats, però com a conseqüència de les seves zones residencials, la població estacional pot arribar a augmentar en unes 250 persones. I és aquesta terra la que veu créixer un dels productes gastronòmics més significatius de la comarca del Bages, la mongeta de Castellfollit. La mongeta de Castellfollit del Boix és la més bona que hi pugui haver, no? De fet, vam entrar també en un estudi de productes de la terra sobre varietats de molts anys i vam entrar en un cercle que hi havia tot de països europeus que vam mirar característiques de diferents productes d'aquests, no? I la sorpresa va ser que l'estudi sensorial de gust el van fer una universitat francesa. Van venir aquí al poble, doncs, aquests universitaris, i a veure quines connotacions tenia, a veure si era bona. La van traslladar també aquest mateix estudi a França i va ser de les primeres que va reunir més bones condicions. Vull dir que estem avalats per tothom, pràcticament, no?, de que és bona. La temporada pràcticament és plantar-la quan s'acaben els freds. Pensem que aquí a Castellfollit estem a una alçada d'uns 700 metres i llavors entre mig abril, per Sant Marc, sempre hi ha hagut la tradició, el 25 d'abril, és quan es començava a plantar la mongeta per acollir-la allà al mes d'agost, per la Mare de Déu d'agost. El sol necessita aquest que estem veient ara, terrenys llimosos, gravosos, terres primes, que no hi hagi molt fondal, perquè com que és un cultiu que en pocs mesos s'ha de fer, doncs no els agrada gens el terreny argilós. I és clar, al fer-les al secà, el que sí que ha d'acompanyar són primaveres que almenys hi hagi una mica d'aigua. Com que és fixadora de nitrogen, no és al ser una lleguminosa, no necessita gaire adobatge, vull dir que com menys millor i res, que l'acompanyi el temps. Nosaltres vam començar a entrar en tot això de la mongeta arrel de les denominacions comarcals, que van aparèixer l'any 94, a buscar productes que a nivell de comarca doncs, tenien unes característiques. No? Nosaltres vam presentar la mongeta i a partir de llavors vam ja entrar en un cercle d'investigació, l'IRT ens va fer un estudi de veure quina varietat era. La definitiva és que Castellfollit, al ser un cul-de-sac, pensem que Castellfollit pràcticament no hi ha cap carretera que la travessi, doncs aquest llegum, que segurament va arribar de les Amèriques, doncs s'ha adaptat molt bé a aquest terreny, la gent no es va barrejar amb altres llavors i ha agafat unes connotacions molt característiques d'aquest terreny. De fer una mongeta que es fa amb alçada, resistent a qualsevol malaltia, etc etc. Vam fer una associació de productors, ens vam engrescar, més que res també per comercialitzar-les conjuntament i el que intentem és salvar aquest producte. És un producte que com a aportació de nitrogen serveix encabat molt bé per preparar els terrenys per fer-hi cereal l'any sobre. Vull dir que té totes les virtuts que li podem demanar, no? I per tastar-lo, quin millor lloc que cal Andorra, un punt de trobada mític de ciclistes, motoristes i viatgers.
La mongeta de Castellfollit del Boix té la peculiaritat que és un producte que està fet amb secà, no rega. Aleshores, el secà sempre té unes característiques diferents dels productes que reguen. Queda més fina, la pell no es nota tant a l'hora de menjar-les i és una mongeta que no es desfà, sempre es pot presentar sencera perquè no es desfà si es bull massa, que et passis de bullir, sempre queda sencereta, no es trenca. I aquesta és una de les peculiaritats seves. La manera tradicional de fer-les és posar-les en remull la nit abans. És important l'aigua. Sempre ha de ser una aigua poc mineralitzada. Per això abans funcionava molt bé l'aigua de les cisternes que recollia de la pluja, que era pràcticament aigua destil·lada. Aleshores era l'aigua que anava bé per coure els llegums. Es posen en remull l'aigua que s'obri més que les mongetes, perquè s'inflen, representa, xupen l'aigua i que no quedin seques, que sempre tinguin aigua per xupar. Aleshores, l'endemà es posen al foc i sempre que l'aigua cobreixi les mongetes amb la mateixa aigua i quan arrenquen el bull, aleshores s'ha d'abaixar el foc perquè només bullin poquet a poquet, que no sigui un bullir molt fort. Al cap d'una hora i quart, una hora i mitja, generalment, estan cuites i llavors és important posar la sal els 10 últims minuts, quan ja els hi falta per quedar cuites. I ja està, i són mongetes perfectes. Aquí a Cal Andorrà el que funciona és l'esmorzar típic de sempre, unes mongetes sortint d'olla, cansalada, botifarra, pot ser inclús carn de bé, també no hi ha cap problema, una bona amanida i un bon trago de vi del porró i bicicleta amunt i bicicleta avall, i així mateix. Són, doncs, molts motius arquitectònics, històrics i, evidentment, gastronòmics per visitar Castellfollit del Boix i tastar la seva mongeta.